un concert únic i especial per tots vostès. Es tracta dels concerts solistes. Els inicis dels concerts solistes es remunten fins a l'època del barroc, fa més de 400 anys. Un instrument de l'orquestra portava la veu principal i la resta els acompanyava. La innovació dels concerts solistes en banda es va iniciar a finals del passat segle, on donava importància a instruments dins la formació de música per donar-se a conèixer de cara al públic. Aquesta tarda podem escoltar concerts solistes d'estils diferents, musicalitat i timbres variats. Començarem amb Playing Trombones, una adaptació de marxa americana transcrita per a quatre veus als trombons. La nostra banda acompanyarà a la banda formada per Alba Flores, Colma Salón, Jordi Fosch i Albert Conde. Per tots vostès, Playing Trombones de Jared Sutherland.